Hola a tothom, en l'últim vídeo ja vaig ensenyar que tenia Crow i ara us ensenyaré com jugo posant copes en Crow i el tenim a 0 copes i posarem ara primer en solo. Mai he jugat en Crow, sé una mica el rango, sé com és la ulti, però no l'he utilitzat massa mai, a vegades l'he utilitzat en amics, però no més que això. Vale. Primera kill. Va bé, és tòxic, això ja ho sabia. Va, vine. Va, doncs boníssim. És boníssim el Crow. És molt millor del que em pensava. Va buscar gemetes. En qualsevol brawler sempre van bé les gemes. Sempre. Aquí el mortero, dona igual. Gemetes. Són les gemes. Va, genial. A la nida. Pa. Pum, rebenta bastant la ulti. M'agrada. Va, doncs se juga bastant bé. M'agrada. Fem una altra de solo i després mirarem més cap a Balon Brawl, més tipus trios. Veurem, a veure... No. En sèrio? M'agrada això de ser tòxic perquè, és com que no pots matar tot d'un cop, però dispares una bala, esquives, pots tornar a disparar-ne una altra. Va bé. Vine. Uau, la ulti rebenta. La ulti de Crow rebenta moltíssim. Vale, doncs ja està. Una persona més. Passo de campejar, no tinc por, veniu a per mi. Aquí. T'espero, 8-bit, t'espero. Tranquil. No! Havia d'haver tirat la ulti. Va, vaig a Balon Brawl. A veure què tal anirà. Va. Havia d'haver tirat la ulti. A veure si me puc fer la jugada de tirar i després agafar-la, saltar per agafar-la, vull dir, amb la ulti. A veure si me l'aconsegueixo fer. No! El Poco m'ha matat. Va, bona. Aquest Frank l'ha marcat. Ara me moc així. Tiro, me les aparto. Tiro. Bé, el Frank torna a marcar. Vale, doncs ja està, partida guanyada. Amb poquíssim temps. Tornem a fer una altra partida. A veure què tal anirà aquesta. Va, el Frank juga bé. Tothom juga. Tothom repeteix. Així m'agrada. Crec que podem guanyar. Tenim un bon equip. L'important és que són bons, a més. Vale, va. A veure si no és tan xupon i me deixa marcar, perquè ja tots els gols els marca ell. Encara que jo tampoc tinc massa possibilitat, però bueno. Però... el xupon dona igual.
De fet, ell era qui havia de marcar perquè ell s'ho mereixia marcar. Jugant bé, o sigui que repeteixo. La Piper no l'he vist fer gaire cosa, ha sigut sobretot el Frank i una mica jo. Bueno, i jo. A veure, que sé que estan per aquí. Però què fas aquí campejant? Que rata. Qui van entrar a la porteria? En sèrio, no deixeu marcar tan fàcilment. Vale, un segon gol. Vale, doncs estem guanyant moltíssim amb aquest. Doncs bé. A veure, ara què podem fer? Mira, tenim una caixeta, a veure si tenim bona sort. No, bueno, 100 monedes, que sempre van bé. A veure, què podem fer? Podem provar aquest mapa, a veure si ens va bé. El de agarra el trofeo. Crec que aquí ja acabarem el vídeo perquè ja hem fet bastants mapes. A veure. No, el trampolí, que no l'havia vist. No, ai, que m'havia quedat com a boquejat. Va, la Pam va jugant bé, això m'agrada. Així m'agrada que es mogui. Que faci alguna cosa, no com alguns que no fan res. El Carol també es mou. Això a mi també m'agrada. Els altres equips no es mouen gaire. No sé què se suposa que estan fent. Tothom col·labora. Vale, va. He baixat de vida. Va, ja està. Doncs molt bé. Ha anat molt bé. Ja farem altres vídeos amb, no sé, amb el que tinguem. Quan me toqui la disfressa, probablement també en faré un altre. Però fins al pròxim vídeo. Adéu.